Benvinguts al videoblog Esgarrinxades utòpiques. Avui parlarem de Sota les llambordes la platja, de la Núria Borrut i Molet, publicat per Editorial Gregal. Quan la Sissi Rodoreda fotografia una noia llançant una pedra a la policia durant els fets del maig del 68 a París, no sap que aquella noia descarada i valenta serà la seva companya vital. Es tracta de la Chantal, una estudiant de sociologia, com ella, que combat l'ordre establert als carrers. Ho fa al costat de milers d'estudiants en una de les revoltes estudiantils que va marcar el món al llarg de tota la segona meitat del segle XX. Des de llavors, les dues noies no se separaran més. A la novel·la de la Núria Borrut coneixerem la Sissi, a través dels escrits que llega un cop morta la seva neboda, la Luc. En els últims temps de la seva vida, la Sissi decideix deixar per escrit part de la seva experiència durant els anys 60 i 70 a partir del moment en què coneix la Chantal. En aquests escrits hi explica els fets viscuts durant aquell maig del 68, així com els posteriors en diferents parts del món on treballa de reportera gràfica. Veiem, amb els seus ulls i les seves fotografies, esdeveniments com la guerra del Vietnam, el festival de Woodstock o els cops d'estat d'Argentina, de Xile i de Cambodja. La història d'aquesta novel·la ens parla principalment de tres dones: la Sissi, la Chantal i la Luc. Les dues primeres viuen de primera mà i amb passió moments de canvi mundial, de necessitat de llibertat i impotència davant les injustícies. La Luc ho reviu gràcies a les fotografies de la Sissi i també dels seus escrits. De fet, viatja a París per editar un llibre amb les millors fotografies de la seva tieta i és allà que recupera el seu llegat. La Núria Borrut combina els temps verbals en present, en passat, així com la tercera i la primera persona. El present i la tercera persona quan seguim la Luc en el seu viatge a París per editar el llibre, i el passat i la primera persona quan llegim els escrits de la Sissi. I la clau està en que cadascuna té la seva veu. Vivim els fets de l'una i de l'altra des del seu punt de vista i, per tant, des de la seva pell.